Barcelona és a partir d'avui el centre mundial de producció de la primera furgoneta 100% elèctrica de Nissan. Se'n fabricaran 20.000 unitats l'any i des de la planta de la Zona Franca es distribuiran per tot el món. La nova furgoneta no fa soroll, no contamina, té una autonomia de 140 km i amb el sistema de càrrega ràpida, en 30 minuts es carrega el 80% de la bateria. A més, Barcelona serà la primera ciutat del món que introduirà aquest model com a taxi. In fact, the ENV200. La ENV200 és el taxi perfecte i estem orgullosos que la ciutat de Barcelona prengui el lideratge mundialment. L'inici de la producció en sèrie d'aquesta furgoneta elèctrica és un pas més en l'estratègia per consolidar la ciutat com a referent mundial en vehicles elèctrics. De fet, Barcelona ja bonifica el 50% de l'impost de circulació dels vehicles elèctrics i ofereix aparcament gratuït en zones verdes i blaves. Volem consolidar Barcelona com a epicentre d'un nou model d'economia urbana basat en la innovació, la tecnologia i la sostenibilitat. Aposta Barcelona d'una manera molt forta per la innovació. Barcelona és una bona marca, acreditada en el món. Esta apuesta que estáis haciendo por no solamente la movilidad eléctrica, sino por convertir Barcelona en una gran smart city a nivel mundial, esta es una apuesta que dará sus frutos y que los da, por ejemplo, en la forma de producción de vehículos de estas características. I fruit d'aquesta estratègia per impulsar el vehicle elèctric, Barcelona s'ha convertit en un punt d'atracció perquè les marques comercials presentin els seus nous models. És el cas de BMW, que ha escollit la ciutat per donar a conèixer mundialment la seva nova versió de moto elèctrica.